Avui tinc un moment i vull saber més sobre la història de la no violència. A la biblioteca hi ha llibres d'història. M'intriga saber si és gaire antiga. Voldria llegir-ne alguns exemples. Any 1166 abans de Crist. El faraó Ramsès III tenia sotmès l'imperi nou d'Egipte en una crisi degut a la corrupció, luxes i guerres. Alguns prínceps morien i calia construir més tombes reals. Però faltaven diners i molts artesans no cobraven. Amenajet, un dels obrers de Deir el-Medina, organitzà una aturada general de les obres. Es dirigiren als temples funeraris de Tutmosis III i hi van fer una sentada per demanar racions i perquè s'informés el faraó, que estava absent. Després d'uns dies de conflicte, van aconseguir per fi els salaris, però van haver de repetir la vaga, amb èxit, fins a dues vegades més. Ni la prohibició de fer més vagues va aturar-los. Sota Ramsès IV i Ramsès IX, van seguir organitzant-ne. Aquests fets estan descrits al papir de la vaga i estan considerats els primers actes no violents coneguts de la història. Any 1027 després de Crist. Als comtats catalans hi havia revoltes violentes. Els nobles exigien als comtes prendre la terra als pagesos per sotmetre'ls. Molts pagesos es revoltaven i es recolzaven en l'església perquè garantia per llei que al voltant dels temples quedés prohibida tota violència en les anomenades sagreres. Però no era suficient per eliminar la violència al territori. Pel seu compte, l'abat Oliva va aplicar les Assemblees de Pau i Treva de Déu, argumentant deures religiosos establerts per l'autoritat eclesiàstica, per tal que cada vegada fossin menys els dies setmanals permesos per a la violència. Tot i que no l'extingí, la contínua convocatòria per part de l'abat Oliva de les assemblees al llarg del segle XI anà pacificant el camp català.